L'Anguila és un projecte complicat, ambiciós, dolorós, incòmode, al mateix temps també com a autora m'ha donat molt plaer. L'Anguila surt d'aquesta pulsió de voler retindre carn calenta que batega, però no? S'esvara, com diem en València, i després de la incapacitat de gestar un ésser humà. És aquesta voluntat de retindre la memòria d'una persona, que és l'avi, i aquest no saber si vaig a poder continuar d'aquesta manera, com fa gairebé tothom, amb aquesta herència, no? Quan vaig viure els dos avortaments, pintava molts embrions. Pintava a l'oli, feia aiguatintes, amb gravat, amb llapis, no? I pensava, a base de repetir el motiu, acabaré entenent-lo, o acabaré gastant-lo, o acabaré resolent, no? La pintura és el llenguatge de la pèrdua. Nosaltres intentem amb la pintura retindre una cosa a base de capes i capes i capes que vas destruint a mesura que pintes. Inclús en les pintures on sembla que gairebé no hi hagi res de matèria, vull dir, hi ha moltes capes. També treballem quan pintem amb emocions i amb vivències i amb dolors molt íntims, no? Que justament pintem perquè no volem posar en paraula o no sabem com posar en paraula. La pintura és molt més abstracta del que pensem, no? La pintura és pensament. Jo porto 4 anys revisant l'anguila. Llavors aquesta anguila té això, no? Té moltes hores de pintura on he desaparegut i on m'he permès ser molt lliure. He après moltíssim sobre la relació amb el meu cos, sobre el lloc que ocupa el meu cos en el món, sobre aquestes maternitats, no? Sobre les violències que hi ha sobre els nostres cossos, sobre com el llenguatge també no nombra o oculta aquestes violències i sobre com de poderosa pot ser la pintura per enfrontar-les. Jo espero que sigui l'última mutació, perquè també entenc aquest projecte com el final d'un cicle i l'inici d'un altre. No? El que m'ha donat aquesta revisió ha sigut poder pintar des d'un altre lloc. Sí, és que hi ha moltes pintures blanques. Potser estàs treballant una setmana en una pintura i acaba la setmana i la pintura l'has destruït. Però és que d'això es tracta, no? D'entendre, de saber que és una carrera de fons, que és una carrera molt lenta. Aquest saber que hi ha alguna cosa ahí, i molts cops estàs pintant i tu saps que hi ha alguna cosa ahí, no? I estàs a punt de tocar-la i quan quasi la tens a la mà desapareix. Pintar no és projectar una imatge i fer ús d'unes habilitats manuals per a resoldre-la. Jo penso que aquest és un altre dels mals dels nostres temps, no? Aquesta necessitat de ser complaents tota l'estona, de voler agradar. La pintura no és voler agradar, és que no té sentit, això és una altra cosa.